Hola i molt bones de nou. Espero que hagueu tingut un molt bon cap de setmana. Avui us porto un emocionant i gran vídeo. Un vídeo diferent als demés. Un vídeo que obrirà una nova secció al meu canal i serà de tops. Vull afegir que al ser tops intentaré apropar-me al màxim al punt neutre. No obstant, en certs tops serà més una visió personal. Donaré inici a aquesta secció amb el top estils de lluita. Alerta! Amb això no vull dir estils que un personatge pugui posseir a base d'una fruita, sinó que qualsevol humà pot obtenir a base d'entrenament i dedicació, a menys que no sigui un estil de lluita d'un tipus de raça. Desglossaré aquest estil de menor a major potencial, així que menys enrotllar-me i comencem! En segona posició tenim els llançafaltes, que allà on posen l'ull posen la bala, coneguts com a franctiradors, sent lluitadors capaços de mantenir un combat a llarga distància com de curta, però fent-los vulnerables al combat cos a cos. No obstant, cal destacar que estan al top per ser un dels lluitadors més hàbils a l'hora de combinar el seu estil juntament amb haki d'observació, potenciant-los amb la capacitat de localitzar i ubicar els seus contrincants com per apuntar i disparar a llargues distàncies. Com a dato molt important, no oblidem la capacitat que tenen alguns de combinar aquesta tècnica amb projectils animats o amb recobriment de haki d'armadura, facilitant al tirador el poder ferir greument als usuaris Logia, Paramecia o Zoan. En novena posició li adjudico a l'estil amb més classe i més glamour, Lokama Kenpo o New Kama Kenpo, sent un art marcial, en aquest cas el karate, molt complet al fusionar-se amb moviments de ballet, permetent al lluitador dur a terme una baralla a uns nivells molt alts. Alguns us preguntareu que podria ser millor l'estil del Blue Gili, membre de la tribu Cames Llargues, però personalment aquest lluitador centra més les seves tècniques en força i rapidesa, enfocant aquestes característiques en una sola cama, mentre l'altra es manté estàtica en un punt fix. En el cas de l'Okama Kenpo, aquests dos aspectes els té assolits sens dubte, on també cal anomenar l'agilitat i la flexibilitat aplicat en el joc de cames. Finalment, posseeixen qui són capaces una tècnica molt poderosa, una tècnica que consisteix en convertir a la persona masculina en Okama per una setmana, realitzant un mecanisme d'hipnotisme. En vuitè lloc tenim els habitants més menuts i innocents de One Piece, coneguts com a tontates. La pràctica d'aquest estil només és possible per als habitants d'aquesta tribu diminuta, portadors d'una força i una velocitat sobrehumana, brindant-los un gran avantatge i convertint-los en enemics temuts a qui els enfronti. La tècnica d'aquesta disciplina és molt bàsica, consistint en la manipulació de qualsevol part del seu cos aplicant força cinètica amb energia d'impacte, deixant el contrincant fora de joc. Alguns dels seus moviments són Shippo Hammer i Tontata Swing. El primer consisteix en crear un salt ben alt. Un cop arribat al punt més alt, es carrega d'energia cinètica transformant aquella energia finalment en una energia d'impacte, realitzant el colpeig en qualsevol part del seu cos, deixant l'adversari clavat al sol. El segon consta en subjectar l'enemic pels peus, fer-lo voltar i un cop marejat projectar-lo contra algun lloc o superfície. Aquestes qualitats els han permès fer-se un lloc en l'aliança del futur rei dels pirates. En setè lloc tenim els espadatxins, sent membres essencials en tripulacions com en organitzacions, representants dels càrrecs com de vicecapitans o vicealmiralls, o directament de capitans. Els espadatxins tenen avantatge a diferència dels franctiradors, ja que poden ser capaços de mantenir un enfrontament guardant les distàncies, proporcionant atacs dirigits com seguidament passar un enfrontament cos a cos, sense veure's afectat el canvi d'espai i situació. Dins d'aquesta disciplina en podem veure diverses modalitats i estils. Comencem per les modalitats, ja que en tenim 4, i són l'espasa, la katana, el floret i el ganivet. Dins dels estils tenim el Mutoryu, l'estil sense espasa, Itoryu, l'estil d'una espasa, Nitoryu, de 2, Santoryu, 3, Yontoryu, 4, Rokutoryu, 6, Hattoryu, 8, Kyutoryu, 9, i a més no ens deixem el Kitsunebi Ryu, l'estil de la guineu de foc. Cal afegir que tots aquests estils poden afegir haki d'armadura o rokushiki, potenciant els atacs al doble de forts o més. En sisè rang he optat per un nou estil, un estil que se'ns ha presentat fa ben poc. Ells són els més peluts i salvatges, amb sang guerrera des de que neixen, coneguts com a Mings, obtenint un estil propi tan mateix com el Tontata i el Gyojin. Al tanto, no confongueu l'estil de lluita Gyojin amb el karate Gyojin, ja que no és el mateix. Tornant de nou en aquest tipus de combat, s'ha de remarcar les qualitats que posseeixen aquests éssers, fent-los capaços d'una velocitat, força i agilitat superiors a les dels habitants normals i corrents. No obstant, es té que tenir en compte que no tots ells posseeixen al mateix nivell les qualitats anomenades, ja que dependrà de l'espècie C que obtindrà i desenvoluparà unes qualitats superiors a les de més. Com per exemple, un conill desenvoluparà més la força de cames,
un gat l'agilitat i un toro la força bruta. Tampoc ens podem oblidar la capacitat que tenen a produir electro en les seves extremitats superiors, podent-lo canalitzar en qualsevol artefacte de lluita, proporcionant un gran ajut de cara als adversaris vulnerables a aquest element. Ja per finalitzar aquesta posició en el marcador, no podem no anomenar la seva arma secreta, sent la culpable per la qual gaudeixen d'aquest lloc, l'anomenada forma Sulong. Els Minks, a l'observar la lluna plena, desperten en el seu interior els hàbits dels seus orígens, un increment del seu poder i les seves capacitats a nivells exponencials. Podent causar en l'animal un despertar de la seva forma més salvatge i terrorífica, a la part d'una resistència il·limitada, podent causar la mort a la bèstia si no ha obtingut un entrenament previ. En cinquena posició tenim el Hashoken, l'art marcial de l'armada Japo, en el que els usuaris fan utilització d'aquest poder permetent-li causar en un únic punt onades de xoc, concentrant aquell atac una immensa força. Algunes d'aquestes tècniques han pogut destrossar forts i durs elements com enderrocar grans lluitadors amb suma facilitat. No oblidem pas que les vibracions d'aquests atacs no poden ser pas bloquejades, paraules retransmeses de l'actual tretzè líder de l'armada Japo Sai. Imagino que molts veureu que aquesta posició hauria d'estar per sota l'estil de lluita Ming, però com us he fet saber abans, busco sempre el més sensat, així que deixeu-me justificar. En el cas dels Minks, és cert que obtenen un gran poder amb la forma Sulong, però a la vegada és un estat que només el poden utilitzar a nit i en cas de que hi hagi lluna plena. Si no és aquest el cas, la raça només pot fer utilitat de les seves qualitats anomenades abans. El Hashoken, en aquest cas, no depèn de ningun estat ambiental, podent realitzar colpejos amb un creixement de força 8 vegades superiors al realitzat o amb una repetició de 8 vegades al cop donat. És per això que se l'anomena el punt dels 8 impactes, acabant escampant-se per tot el cos a causa de les onades, deixant el contrincant afectat en totes les zones. En quarta posició i ja arribant al top 3 tenim l'estil de lluita Gyojin, englobant els estils existents i el seu potencial. Els posseïdors de l'estil de lluita, tal com anomena el nom, són Gyojins, amb una força 10 vegades superiors a les d'un humà corrent i molt més superiors dins del seu medi, l'aigua. Aquests lluitadors tenen un parell d'arts marcials amb un ventall ben ampli de tècniques a realitzar. Comencem amb el Jujutsu Gyojin, un art marcial subaquàtic que implica la manipulació del seu entorn com si fos un material sòlid. No és necessari estar dins l'aigua per utilitzar aquesta variant, tal com tenir la mà mullada pot seguir atacant i defensant-se d'usuaris provocant un gran dolor o inclús la mort. Seguidament ens acompanya el Karate Gyojin, tenint la capacitat també de practicar-se en sòl mixta, aigua i terra. En el cas de la pràctica terrestre, el Gyojin executa moviments de karate a l'aire, utilitzant el vapor d'aire concentrat en l'atmosfera per transmetre l'onada de xoc. En el cas de l'aigua no fa falta pas menció, fent d'aquest estil un estil totalment complet, convertint-te en un lluitador polifacètic i perillós, si gaudeixes de ser un d'ells. I finalment arribem al moment més esperat, on hi trobem la crème de la crème, amb les posicions més importants. En tercera posició tenim el ferotge estil del Ryusuken, un art marcial del que coneixem ben poc, havent-la vist per primer cop a l'art de Dressrosa, utilitzat per al segon al comandament de l'armada revolucionària conegut com a Sabo, en el que consisteix a modificar la palma de la mà en un urpa de drac, podent adquirir la força d'aquest animal sent capaç d'exprimir un crani humà com si d'un ou fos, guanyant més potència en extremitats si de haki es recobrís. En segona posició li adjudico a l'art del Rokushiki, fent capaç al portador obtenir la força de 100 persones, basant-se aquesta modalitat en la força física de l'usuari, podent formar-se l'aprenent en 6 optatives. No obstant, sempre n'acaba predominant un per sobre els altres, acabant focalitzant-se en ell. Aquestes 6 modalitats són el Geppo, el Tekai, el Shigan, el Rankyaku, el Soru, el Kamiye i el Rokugan. Poden permetre a l'individu obtenir una resistència, una velocitat i una força descomunal. I ja per finalitzar, en primera posició i la més esperada, li otorgo el poder de la força de voluntat, l'anomenat Haki. A 23 modalitats existents que qui es posseeix el converteix en un pirata al qui no recomanaria enfrontar. Aquests 3 tipus són el Busoshoku Haki, un poder que permet al portador cobrir-se d'una autodefensa, un recobriment que agafa forma d'armadura podent ser visible o invisible, convertint-se de manera més efectiva si l'usuari demostra més voluntat. Després tenim el Kenbunshoku Haki, una capacitat que consent al lluitador poder sentir les presències o la presència del qui l'envolti, sense tenir la necessitat de visualitzar-lo directament. Cal nombrar també la capacitat que té de predir els moviments de l'adversari, veure el futur, simpatitzar amb els sentiments dels altres i sentir el nivell de força. I com a últim i el més temut, el Haoshoku Haki, una habilitat del que en coneixem ben poc, que només són capaços de despertar els que tenen ambició i arrels de llinatge o de conquistador.
Aquesta qualitat, a diferència de totes les explicades, és que no s'obté a base d'entrenament. L'habilitat que proporciona és noquejar aquell o aquells amb voluntat dèbils, deixant-los totalment inconscients per un cert període. Per altra part, quan dos usuaris del rei encaixen cops, causen una gran i forta onada de xoc, perjudicant i immobilitzant el personal proper lluny d'on s'havia produït el colpeig a la vegada que l'entorn queda totalment afectat negativament. I ja per acabar amb el top i fent èmfasi amb el que s'acaba de dir, en un futur veurem com Luffy serà capaç de despertar el Haki al rei a la vegada que perjudica el que l'envolta i podem crear explosions com la que crea Silver Relic a l'esdeveniment de la casa de subhastes. I fins aquí el primer de molts vídeos d'aquest estil. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que em motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!